Sou vosaltres, eh? Escolteu, els aplaudiments serien per la Carme. Eh? No pas per mi, eh? Diguem. Jo, sí, jo us diré que és emocionant veure tanta gent que se'n recorden, diguem, i que fan soroll, molestem, empipem, per a defensar la Carme. Eh? Diguem, és una cosa emocionant. A vegades penso, pues, d'on surt tanta gent, tants que fan aquestes coses? És una cosa... Vosaltres sabreu que jo sempre estava al darrere de la Carme, però mai era ella la que estava al davant. Eh? Primer us diré una cosa que sempre em diu, sobretot digue'ls això. Es parla poc de les dones, es parla poc d'ella i de la Dolors Bassa, i en canvi es parla molt més dels senyors que estan... No sé per què, o perquè elles estan separades, o ells eren govern, o per costum, o per lo que sigui. És un missatge que la Carme té molta idea de dir sempre. Hem de parlar igual d'uns que dels altres. Eh? Llavors, jo sempre que em diuen has d'anar a parlar de la Carme i parlar de coses. Clar, jo no us parlaré de tots, us parlaré de la Carme, que és la que conec i la que estic. Primer, hauríem de dir que ella està tancada a la presó per uns càrrecs que no són veritat. Eh? No cal fer-hi moltes voltes. Li diuen sedició, rebel·lió, que si, per exemple, quan li van dir una vegada, diu, esclar, diu, és que a Barcelona havien 8.500 policies en armes de foc, i es va votar igual, diu. Què vol dir això? Vol dir que la gent va guanyar la policia. Aquí està la rebel·lió. I es van quedar tan panxos. Eh? Llavors, si un altre diu una cosa contrària, això no val. Només val el que ells inventen, això. I el tema, de tots els temes que li van dient, hi ha diversos punts exactes, que els hem comentat amb els advocats, i tots són coses agafades pels pèls, girades, que no són veritat. No són veritat. I el mateix que li passa a ella, doncs passa a tots els altres, no? I això és l'excusa per a dir, doncs ara tots els que es destaquen una mica del govern de Catalunya, doncs tots a la presó. Per què? Doncs perquè els dona la gana. No hi ha cap raonament, ni cap justificació, ni res, sinó fan nosa i ja està. I la Carme ja s'ho temia, perquè clar, amb el carisma que té i el que arrossega, doncs diu, no em salvaré, també m'agafaran, però no perquè hagi fet res, perquè fa nosa, ja com abans han comentat, no? Jo no explicaré com està, si cas us comentaré, ara intentaré respondre la pregunta del millor que tothom fa, que diuen, com està la Carme, no? Tothom me diu, com està la Carme? I és una pregunta que no té resposta, o sí que en té una, està tancada. Què vol dir que està tancada? Us baixaré una mica els ànims, però és que és el que hi ha, diguem, no? Està tancada vol dir que no tenen comunicació a l'exterior. No tenen mòbils, no tenen telèfonos, eh? No tenen internet. Els diaris n'hi reben uns quants que els envien. No poden parlar amb gent de fora excepte els que estan controlats o estipulats. I per telèfon pot trucar ella o qualsevol d'ells. Ara em sembla que van unes 8 vegades al mes, ai, a la setmana, perdó, 8 vegades a la setmana, poden trucar a uns números que han de ser de la família o diguem-ho coneguts, i 8 minuts, als 8 minuts està allà. Sembla una tonteria això, però clar, jo vic sempre amb el mòbil a la mà, i ai que em trucarà, ai que no em trucarà. Perquè clar, el problema és que si em truca i no contesto, i salta el contestador, ella perd la trucada i ja fins a l'endemà. O sigui que això és un tema. L'altre tema és que només em pot trucar ella a mi i no pas jo amb ella. Què vol dir això? Que si jo li tinc que dir alguna cosa, tinc una llibreta on m'apunto les coses que li tinc que dir, i quan em truca, si me'n recordo, li dic, mira, m'has de dir
què vols, blanc o negre o gris? Però si em despisto i no li pregunto, ella no ho sap, passa la trucada i ja estem per l'endemà. O sigui que la comunicació ha d'entendre que és una cosa que la perden bastant. Hem guanyat de Madrid aquí, hem guanyat, que com podem mirar la televisió, aquí està TV3, que a Madrid no estava. Clar, perquè a Madrid, a Catalunya no existeix. A les notícies, ni a Antena 3, ni en lloc surt a Catalunya, o quan surt és per dir disbarats. Em va comentar també la dona del Cuixart que el Jordi i mateix li va dir, diu, és que quan em miro jo a la televisió de Madrid com me posin a mi, diu, em faig por. Imagineu quina manera d'estar això, no? Què més us volia dir? Sí. Bueno, llavors, la vida aquí dins, a part de que sigui una presó i tot això, doncs és molt monòtona. Passen 16 hores tancades a la celda, que aquestes 16 hores són 8 o 9 a la nit, més les 4 o 5 a la tarda. Bueno, no sé com ara, però sumen 16. Vale? Hi ha 8 hores que poden estar fora. I les que estan a la celda doncs poden mirar la televisió, mirar les cartes, que això és una ajuda que els va molt bé, mirar cartes, que la gent els explica coses que passen, notícies que no surten a la televisió i les poden mirar, i ja està. I llavors, i quan surten a fora, doncs tenen activitats, poden fer aeròbic, poden fer una mica de gimnàsia, o què més hi havia? Ioga, em sembla que també hi ha. Clar, això sí, les visites no els espatllen, diguem, les poques hores que estan fora d'això. No us explicaré molta més cosa, però vull dir, perquè entengueu una mica la idea, estan tancades. I ara el que més avui m'explicava, el que es fa pesat és que diu, cada dia és el mateix, m'aixeco a la mateixa hora, esmorzem a la mateixa hora, dinem a la mateixa hora, tot ho fan a la mateixa hora, tant dies normals com dissabtes com diumenges. Diu, clar, són 5 mesos, diu, ja es fa pesat això, ja es fa pesat. No sé, jo aquí ho deixo, no us explico més, Però és perquè feu idea que estan tancades. Quan me pregunten com està, de salut bé, fa gimnàsia, està forta. No té cap problema d'això. Els companys l'aprecien, les companyes la respecten. Inclús els guardians, els que són treballadors d'aquí de la presó, la respecten, l'ajuden, no hi ha cap problema, però no pot sortir d'aquí. Quan venim a fer la visita, doncs quan surts, doncs tots fan el cor fort i sortim. Vale? Bueno, i ara, avui, m'ha donat un document, una carta que ha escrit, diu, els ho llegeixes, vale? I acabarem així l'acte. Estimats amics i amigues, no us puc veure ni sentir, però el vostre escalf i la vostra estima m'arriba a través d'aquestes parets. Només us puc donar gràcies, moltíssimes gràcies, perquè sé que treballeu sense defallir per Catalunya i per la llibertat. Us estic immensament agraïda i em sento orgullosa de vosaltres, perquè sempre hi sou i sé que sempre hi sereu. Sempre he defensat la llibertat d'expressió. Sempre he defensat la sobirania del Parlament de Catalunya. I mai no he acceptat la censura. Mai no he acceptat que ens diguin de què podem parlar o de què no podem parlar. O podem debatre o no podem debatre. Mai no he permès que decideixin per nosaltres. Això us ho asseguro jo, que va així la cosa. Per això, el nostre judici serà la prova que demostrarà les injustícies dels tribunals espanyols i cadascuna d'aquestes injustícies reforçarà la nostra causa, que és la causa de la llibertat i de la democràcia. Estic convençuda que ens en sortirem.
superarem aquests moments tan complicats com hem superat d'altres, de més difícils i més durs de la nostra història. I ens retrobarem en llibertat, visca Catalunya. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.